Unitat 230 d'Àngels Blasco Ros. Al punt més allunyat de l'Antàrtida, a la planta reguladora de l'atmosfera terrestre i sota la direcció del doctor Gené, es posa en marxa el protocol de verificació dels controls que, de fa dècades, regeixen l'aire respirable del nostre planeta. Com sempre que arriba aquest moment, és a dir, cada 15 mesos, la tensió és màxima i el director s'interessa per cada mínim detall. Han substituït la unitat 230? Pregunta el seu ajudant, que el segueix mentre ell fa un recorregut per la sala d'operacions. Sí, doctor Gené, l'hem rebuda fa 2 hores i s'ha incorporat a la seqüència. La cadena d'acció s'ha completat. Tots els autòmats funcionen correctament i podrem fer les proves de seguretat demà, al matí, com estava previst. El doctor Gené camina vers els panells de vigilància de l'estació i les connexions sectorials. Observa els comandaments i les persones que els activen. Comprova personalment que tot està en ordre i es gira cap al seu ajudant. Ja sé que sóc extremadament exigent i fins se'm podria titllar de paranoic, però qualsevol error ens portaria a contaminar l'aire del planeta, parcialment o total. En tot cas, seria desastrós. Per més temps que passi, no m'acostumo a pensar que, si fallem en aquesta operació, podríem deixar la Terra immersa en un núvol tòxic en menys de 3 dies i que ens costaria més de 2 anys de recuperar un aire pur i respirable, amb les conseqüències de tot caire que tindria una tal desgràcia, tant humanes com econòmiques. El comprenc, doctor. A mi em passa el mateix. És massa responsabilitat carregar amb tan gran destrucció per un error operatiu. Però per això disposem de 300 unitats exploradores que donen una resposta unànime i aturarien la posada en marxa de qualsevol reacció que no s'ajustés als paràmetres de què disposen. Per sort, mai no ens hem trobat en semblant situació, ni hem hagut de comprovar quina és aquesta resposta. No és cert? El superior se'l mira, esbossa un lleu somriure i assenteix. Bé, portem 3 dies de retard per culpa d'aquesta unitat. No esperarem a demà. Ja ho tenim tot llest. Així que avisi les estacions continentals que, si totes les instal·lacions funcionen correctament, procedirem avui mateix a la inspecció. És essencial que confirmin si estan a punt. Immers en els seus pensaments, observa com el seu ajudant s'apropa a una cabina i parla amb un dels operaris, que després de manipular el mostrador que té al seu càrrec, intercanvia impressions amb l'ajudant. 20 minuts després, el seu subordinat se li acosta. Doctor Gené, les estacions continentals han confirmat que estan preparades per respondre al nostre senyal, completament operatives i no tenen cap inconvenient en avançar la prova. Bé, s'ha tastat tot el que calia i els tècnics han revisat els robots que fa més de 10 anys que participen en la maniobra. Confiem, doncs, en l'expertesa dels implicats, homes i màquines. Doni l'ordre de posar-lo en marxa. Començarem d'aquí 30 minuts. Seran 2 hores tenses fins que s'acabi l'exploració. És impossible d'aturar la rutina de seguretat un cop els robots han començat la seqüència, sense produir efectes fatídics. Així que tothom alerta. A la planta central regeneradora s'activa la situació de crisi. Tot el personal actiu hi té una responsabilitat i el doctor Gené, dret davant el panell de control, mira el cronòmetre que es menja afamat als segons fins a mostrar un 0 vermell. Se sent una mena de sirena. Als panells murals comença la descripció de les accions que es realitzen i s'encenen els llums d'activitats de les 300 unitats robòtiques que inicien el procés de comprovació de l'estació principal i de les torres sectorials, fins a abastar tot el planeta.
L'operació inicial requereix de 42 minuts, començant per les instal·lacions perifèriques, 32 repartides per tot el globus terrani. Durant aquest període, cal esperar que aquelles entitats desenvolupin la seva feina a la perfecció. Quan totes expressin un test positiu, la gran exploració es posarà en marxa per confirmar l'operativitat de la xarxa o detectar interferències internes i externes que la puguin afectar. Davant un supòsit negatiu, estan preparades per interrompre les operacions i aturar la regeneració ambiental del sector afectat totalment o en part. I comença. Han transcorregut 27 minuts d'aquesta primera part quan el doctor Gené rep un missatge urgent. Per megafonia li parla el director de la torre asiàtica. «Doctor Gené, ha de suspendre la maniobra. S'ha desprès un tros d'una de les estacions espacials fora de l'atmosfera. L'ha penetrada i encara encesa s'ha estavellat contra una de les torres del sud del Pacífic, trencant així la cadena de control del regenerador d'aire. No la podrem reparar a temps. Els danys són quantiosos. Ho estem intentant, però és una missió impossible. L'anàlisi donarà negativa i es posarà en marxa el procediment de segellat de les torres, deixant la zona sense aire respirable. No tenim temps de prendre accions per pal·liar el desastre. Ho ha de fer, doctor, o morirà molta gent. Faci-ho, faci-ho!» El so es talla. Els intents per tornar a comunicar amb la torre asiàtica són infructuosos, malgrat que uns oficials tracten de recuperar-ne la connexió, seguint ordres del doctor Gené. La tensió és terrible. El nerviosisme plana a la sala. Tothom espera les ordres del superior. No saben què passarà perquè no poden fer més que esperar que els robots acabin la seva tasca. No s'han trobat mai en aquella situació. Si aturessin les màquines, llavors seria tot el món el que en rebria les repercussions. Algunes mans tremolen, també alguns llavis, i en molts fronts, malgrat l'aire condicionat, s'hi passegen gotes de suor, més de por que no pas de calor. El silenci fa mal. El doctor Gené sap que no pot deturar el procediment. Mentre els robots treballen, qualsevol manipulació exterior en aquells moments seria considerada un atac a la planta. La bloquejaria i posaria en marxa un protocol de resposta global que empitjoraria la situació. Rumia i pateix, però sense que trasllueixi a l'exterior. No es pot permetre incrementar el pànic que ja es respira. Es mira el seu ajudant. «Vull un informe immediat de danys a la xarxa general. La revisió de torres continentals ja deu haver acabat i ara ja s'està realitzant la verificació central. Avisin immediatament tots els sectors de quina és la situació i que hem d'esperar 15 minuts per veure què diuen els robots. Que siguin conscients que no podem desactivar el procés o tots en patiríem greus conseqüències. Inimaginables, diria jo». L'ajudant assenteix, tal com ho fan inconscientment les persones més properes al doctor Gené. Les respiracions forçades, el teclejar nerviós dels tècnics, les converses amb les torres continentals que escampen veus atribulades i el silenci del doctor Gené es passeja en l'ambient. El cronòmetre de control de la primera fase marca 5 minuts. A 1 minut per l'hora assenyalada, l'emmudiment de persones i màquines és aclaparador. Al mateix moment d'aparèixer el 0, tothom s'aixeca. Els comunicadors no sonen. No hi ha resposta. No se senten crits provinents de les connexions continentals. Hi ha un mutisme que exaspera. De sobte, en un dels panells murals apareix la frase «Operació fallida. Cancel·lada verificació global».
En aquell segon en el que encara no han digerit aquell missatge i el doctor Gené tracta d'entendre què ha passat, accedeixen a la sala 2 homes amb granotes de treball empenyent una gran capsa, antecedits per un individu amb bata blanca i l'emblema de l'empresa de robòtica amb la qual treballen els de la central regeneradora. El nouvingut, tan blanc com la roba que vesteix, s'acosta al director que no els treu la vista de sobre de tan sorprès com està. Crida exaltat. «Què volen vostès? És un moment inoportú. Ara mateix estem en una situació que algú els tregui d'aquí, fora». Sense deixar-lo acabar, l'home amb bata blanca se li acosta i parla a un ritme ràpid i concís. «Perdoni, doctor Gené, però la unitat 230 que li vam enviar va ser un error de transport. És una unitat avariada que confon els sis pels nos i l'auxiliar que va cometre l'equivocació ja viatja sancionat cap al continent. Espero que aquesta confusió no els hi haurà causat un gran problema. Li demano disculpes en nom de l'empresa i li porto una unitat comprovada i testada que funciona a la perfecció. Demà, quan facin la prova, no s'hauran de preocupar de res». Fa un gest als 2 homes que l'acompanyen perquè empenyin la gran caixa cap a la sala on estan aparellats els robots i es preparin per a substituir el 230. El doctor Gené, davant l'estupefacció del personal i del nouvingut, esclata en una riallada que omple fins al darrer racó de la instal·lació. S'abraça a l'home de la bata blanca, que suporta, incrèdul i astorat, aquell comportament estrafolari d'un professional, famós per la seva rectitud i seny. El doctor Gené se'ls mira, es frega el front, riu, s'acosta al seu ajudant i crida: «Ens ha salvat! La unitat 230 ens ha salvat!» Tots se'l miren amb cares prou expressives de la seva incomprensió. No ho entenen? La unitat 230 no ha trobat cap fallada en la verificació, com han fet la resta d'unitats, perquè el control exterior ja s'havia realitzat quan hi ha hagut la col·lisió al sector asiàtic. Però a l'hora d'expressar el resultat, en lloc de dir sí, ha dit no. Amb això ha aturat l'operació a nivell global, perquè cal la unanimitat absoluta de totes les unitats per activar una acció regeneradora sobre la totalitat o una part de les torres continentals. Ens ha salvat un error! Un error! Comuniquin als controls sectorials que tot està sota control i que els avisarem per fer la verificació quan la Torre del Pacífic estigui en condicions. El personal de la sala es posa en marxa amb una eufòria exagerada però no injustificada. Es respira un aire nou. L'ajudant del doctor Gené parla amb els controls de la torre afectada per l'impacte de l'objecte caigut en flames per informar-los de la situació i alhora assabentar-se de com van les tasques de recuperació de la normalitat. En aquell moment, els homes que han dut el nou robot surten de la sala tècnica empenyent la mateixa caixa, però que ara conté la unitat 230, i enfilen cap a la porta de sortida acompanyats de l'individu de bata blanca. El doctor Gené els atura. «Un moment!» El toc de tensió ha sonat més alt de l'esperat i forasters i personal intern se'l miren. Ell s'adreça a l'home de la bata blanca que s'ha sobresaltat. «On es pensen que van amb aquesta unitat?» Tots es mostren estranyats de la pregunta, però el doctor Gené, sense esperar comentaris, s'expressa quasi amb alegria. «Aquest robot defectuós és un heroi. Per tant, es quedarà a l'estació i recordarem sempre el dia en què la unitat 230 ens va salvar d'una catàstrofe de dimensions inimaginables». Heu escoltat Unitat 230 d'Àngels Blasco Ros.